Som una empresa familiar que fa més de 3 generacions que ens dediquem a la ramaderia i a l'agricultura. I des de fa més de 10 anys que ens dediquem també a l'elaboració de formatges artesans. Ens diferenciem en què intentem tancar el cicle productiu. Elaborem tot el farratge que consumeixen les nostres cabres, l'elaborem als propis camps i cuidem les cabres, vigilem l'alimentació, vigilem la munyida, vigilem el benestar dels animals per obtenir una llet d'alta qualitat. D'aquesta manera podem obtenir formatges extres que volem nosaltres a base de tenir una matèria primera excel·lent. El nostre procés de producció és totalment artesanal, és un producte que intentem elaborar la llet del dia i fer-lo com es feia tota la vida. Ens trobem en una zona totalment agrícola i intentem aprofitar tot el que surt d'aquí per ser el més sostenibles possibles. Consumir els farratges i tot el que produeix la terra, estant al costat de la granja, pràcticament en quilòmetre zero, i d'aquesta manera intentar tancar tots els cicles i ser el més sostenibles possibles.